Barcelona és plena de cicatrius urbanes que sovint passen desapercebudes. Són les mitgeres, parets que queden al descobert quan un edifici desapareix o quan la ciutat creix deixant buits entre construccions. Això que abans era un problema, avui és una oportunitat de transformació. A través del Pla de Mitgeres, Barcelona treballa per convertir aquests murs residuals en façanes vives que porten identitat als barris. Transformar una mitgera permet obrir noves finestres i balcons on abans només hi havia totxo, inundant de llum i ventilació natural als habitatges. S'incorporen aïllaments tèrmics que milloren el confort dels residents de l'edifici, jardins verticals que fomenten la biodiversitat i plaques fotovoltaiques que converteixen l'edifici en un generador d'energia neta. Coincidint amb la capitalitat mundial de l'arquitectura, el concurs internacional d'idees per a joves arquitectes ha triat 10 projectes per transformar 10 mitgeres de la ciutat. Descobreix aquesta transformació a l'exposició itinerant de mitgeres a façanes que enguany recorre tots els districtes de Barcelona. Una oportunitat per entendre com la ciutat es transforma i per participar en el debat sobre el seu futur.